Molt bones, sóc en Roger, sóc graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport, sóc instructor de Pilates i avui us vull fer una proposta d'uns quants exercicis per treballar una miqueta durant aquests dies de confinament que no podem sortir a fora a realitzar exercici a l'aire lliure, doncs almenys dins de casa estar activats i fer que aquest confinament passi el més amè possible. Llavors, què us proposo? Tres exercicis del mètode Pilates. Són tres exercicis bàsics que tothom pot fer des de casa i a més no cal material específic per fer, no cal ni fit, bols, ni terabans, ni volants, simplement que necessitem? Doncs una màrfaga i moltes ganes de treballar. Llavors, comencem amb aquests exercicis que el seu objectiu és tonificar una mica doncs, la musculatura abdominal, en els tres. I si m'acompanyeu, farem aquests tres exercicis. El primer de tot és un exercici que es diu el Hardet. És bàsic sempre en el mètode Pilates i ens ajudarà a activar doncs, una miqueta la zona del transvers i sobretot del recte abdominal. Què farem? Primer de tot, estirats de cúbic supí, amb els genolls flexionats, pujarem cames a 90 graus i pujarem cervicals, braços al costat. Si algú té alguna dolència de cervicals, és important una tovallola doblada, posant-la que ens faci una mica de recolzament al coll. Si no, cervicals ben aixecades, genolls, com hem dit, fent un angle aquí de 90 graus, flexionats, braços amb els colzes amb extensió, i començarem. L'exercici es diu Hardet, per fer 100 repeticions. En farem menys, però sempre es pot dividir. Dos sèries de 50, 4 de 25. Lo important és mantenir aquestes batejades ben fortes i fer una coordinació, és un exercici de coordinació. Cada 5 batejades, una inspiració profunda i cada 5, una expiració profunda. És a dir, que ens duri una inspiració 5 batejades i 5 d'expiració. Aquest d'aquí seria el nivell bàsic, que com us he dit, doncs podíem fer. Si no podem fer perquè comencem 100 repeticions de cop, doncs dividiu dos sèries de 50 o 4 de 25. Però per la gent que diu, ostres, jo vull posar una marxa més, vull fer-ho una mica més dinàmic, doncs implicarem una mica més la zona abdominal. Com ho farem? Estirats de cúbic supí, farem el mateix, cervicals cap amunt, cames com abans, braços al costat, però passarem les cames de 90 graus a fer una extensió de genolls i tinguem les cames en diagonal, farem l'exercici. Simplement, en fer aquest gest de passar de flexió de genolls a extensió en diagonal, impliquem molt més que ens treballi tota la zona del cor, és a dir, dels músculs, del centre de gravetat, de la musculatura abdominal. Però bé, llavors la recomanació és això. A nivell bàsic, una sèrie de 100 repeticions, 2 de 50 o 4 de 25, en el cas de cadascú, i en el nivell intermig, doncs el mateix. Poc a poquet, aquí sí que ens apretarà una mica més, ja podem dividir, si més no, en dos de 50 repeticions. Molt bé, aquest seria el primer exercici per tonificar la musculatura. Ara que tenim una mica la zona del core, la zona abdominal ja activada, passaríem al segon exercici, que es diu criss-cross, és el típic dels abdominals creuats. Farem el mateix. Ens estirarem, de cúbit supí, important, i farem les dues variants. Comencem amb l'exercici bàsic i per la gent que vol una mica més, després farem el nivell una mica més dinàmic. Des d'aquí baix. Posarem una mà damunt de l'altra. Hi ha gent que entrecreuen entre elles. No, és molt millor una mà damunt de l'altra. Darrere les cervicals, així ens fa un bon coixinet. No pateixen tant. Els colzes ben oberts. I què farem? Pujarem cap amunt, creuarem. Colze, dret, cap al genoll esquerre i al revés, però sense tocar, només aproximant-nos. Al pujar expirem, retorn de baixada inspirant. Com
us hi fixeu, entre colze i genoll, deixo una bona distància, no anem a forçar ni cervicals ni dorsals, sinó que simplement fem el moviment i a poc a poquet baixem inspirant. Aquest seria el primer nivell, el nivell bàsic, criss-cross, a poc a poc amb la planta dels peus a terra, moviment, i el seu seria fer 3 sèries de 10 repeticions, és a dir, 5 per cada costat, deixant uns 30 segons de descans entre sèrie i sèrie. Però això seria el nivell bàsic. Qui vulgui una mica més dinàmic i treballar més fort, més dur, la zona abdominal, perquè el criss-cross és un dels exercicis més agraïts de la zona abdominal, perquè t'unifiques més ràpid, doncs faríem aquest mètode. Aquesta variant. Faríem el mateix, coixinet darrere dels cervicals, pujaríem cames a 90 graus i faríem extensió, flexió de genoll a la vegada que aproximem el colze cap a la zona del genoll. Si us hi fixeu, a poc a poquet, quan va el colze a buscar el genoll, és quan fem una expiració i en l'interval de tornar inspirem i quan va l'altre colze a buscar el genoll tornem a expirar. Seria un ritme de densitat de... expiració, inspiració dinàmica, ràpids, pam, pam, aquí, el transvers i sobretot els oblics externs, que són aquesta musculatura abdominal lateral que costa més de tonificar, la tenim ben activada. I per acabar, farem el tercer exercici, que és la side plank. Side plank és la planxa lateral, que ens ajudarà també a treballar serrats, oblics, recte abdominal, transvers també una mica, i la zona de cames, de quàdriceps al costat, base extern, i poc a poquet com ho farem. Ens col·locarem de cúbit lateral, a l'avantbraç, per la flexió de colze que ens faci de suport, i tenim dos mètodes. Si tenim molt equilibri, posarem un turmell damunt de l'altre. Si no, podem posar una cama entrellaçada davant de l'altra, en forma de tisora, que ens ajudarà més a tenir una mica d'equilibri. Com que volem treballar les dues parts iguals, farem les planxes, vale? Ara us en faig una mostra. Fem la planxa que sigui d'un minut, i per treballar les dues bandes iguals farem 30 segons en una banda, 30 segons a l'altra banda, donant una petita volta, com veureu. Llavors, començarem. Aixecarem oblics serrats cap amunt, braç amunt, veieu que deix un pont sota les costelles, i estaríem uns 30 segons aquí, aguantant, amb el cap mirada recta, braç a tope, ara estic aguantant amb un turmell damunt de l'altre, i quan passin els 30 segons que ho teniu calculat, aquest braç d'aquí entra i va justament a l'altre costat, en el qual faríem 30 segons igual, aixecant costelles al màxim, aquests músculs abdominals, treballant a tope, oblics externs. Molt bé. Aquest seria el tercer exercici a nivell bàsic, que podeu intentar amb un turmell damunt de l'altre o simplement creuat. I aquí anem a complicar una mica per implicar més els oblics externs, sobretot la gent que vol ser una mica més canyera, que vol apretar una mica més, dic, ostres, a mi se'm queda curt. Doncs faríem aquest. Què és el moviment? Exactament el mateix. El minutet de 30 segons per banda, dividits. I què faríem aquí? Ens aixecaríem braç amunt i per implicar bé la zona de serrats oblics, faríem com una serra, amunt avall, entrem braç cap a dins, com si fos un túnel, expirant a dins, inspirant a dalt. I faríem el mateix per l'altra banda. Uns 30 segons.
un cop finalitzat, és superimportant a qualsevol exercici de cúbit pront, supió lateral, no aixecar-se de cop, sinó deixar passar uns segons, de tornada a la calma, de genolls, mans al quàdriceps i pujarem de cuclilles. I el que faríem en aquest cas, doncs seria el mateix. Tres planxes d'un minut, dividides en 30 segons per banda, i aquí sí que a descans doncs deixaríem uns 45 segons, un minut. Espero que us hagi agradat la rutina i ens veiem en el proper vídeo. Salutacions!